Quedareu rostits aquí, eh? No quedareu rostits? Ja porteu una mica de protecció o no? Està tothom a punt? Tothom és a punt? És que encara estan fent ajustaments per això, eh? Sí? Tothom és a punt. Esteu a punt, d'acord, molt bé. Bon dia a tothom. Som, efectivament, el darrer dia de campanya electoral. Falten dos dies per les eleccions al Parlament de Catalunya. Entrada, vull començar aquesta compareixença agraint a tothom que ens ha ajudat a fer possible una campanya extraordinària. Una campanya molt difícil, amb moltes dificultats, també d'última hora, però també amb molta il·lusió. Vull agrair sobretot als voluntaris, als candidats i candidates, als diferents equips de campanya, a les estructures territorials del partit i a tots els ciutadans que han fet aportacions de tota mena, grans, petites i naturalment totes les persones que han vingut fins a Argelers o Elna als nostres actes de campanya. Hem fet una campanya que m'atreveixo a dir que ha estat un èxit rotund des del punt de vista del que significa l'organització de campanyes electorals i també de sacseig en un temps d'una certa desafecció per la política. I aquest èxit no hauria estat possible sense l'ajuda i l'esforç de tanta gent. Per tant, és obligatori, i ho faig amb molt de sentiment, donar-vos les gràcies a l'hora de començar aquesta compareixença. A dos dies de les eleccions vull fer un parell de reflexions del moment on som i del que ens hi juguem aquest diumenge, no només com a candidatura, sinó com a país. Aquestes no són unes eleccions qualsevol. Són unes eleccions històriques. Probablement les més històriques per molta gent de Catalunya que haurà viscut mai. I ho són perquè les eleccions de la restitució democràtica de la situació anterior a l'aplicació del 155, del cop a la democràcia que van organitzar conjuntament el PP i el PSOE, es produeix ara. És important remarcar-ho. En això el Partit Popular i el PSOE sempre estan d'acord. En apuntar el règim del 78, en actuar plegats contra les aspiracions de Catalunya i en laminar la legitimitat de les institucions del nostre país que hem anat defensant amb un gran esforç aquests darrers 6 anys i mig. Aquestes eleccions marcaran també el punt d'inflexió a partir del qual es podran retornar tots els exiliats cap a casa. També el retorn de la presidència de la institució de la presidència de la Generalitat. Ja ho he dit altres vegades, aquesta campanya m'ho heu sentit a dir, en entrevistes que han fet els companys de premsa, això no va del retorn d'una persona en particular. Això va del retorn del president, de la presidència de la Generalitat. I no és el mateix, per molt que alguns vulguin confondre els conceptes. I aquest retorn dels exiliats marcarà el reinici del camí que mai no hauríem d'haver deixat, que és el camí de la política, el camí de la negociació política, un camí que va ser violentat per la repressió, la venjança, la presó i l'exili. Per tant, les eleccions d'aquest diumenge són històriques per saber si, com volen alguns, Catalunya vol girar full de les seves aspiracions de llibertat, o si, com pensem nosaltres, Catalunya vol girar full de la repressió i obrir el camí de la negociació per resoldre un conflicte polític que és històric i que no està resolt, i per reprendre també al mateix temps, perquè va en paral·lel, el camí del bon govern. Dos camins que van lligats estretament. I per obrir aquest camí, amb tota la legitimitat i tota la força possibles, és imprescindible tenir el vot de tots i cadascun dels independentistes. Cal que diumenge omplim les urnes amb tots els vots possibles. És fonamental, fonamental que cap independentista no es quedi a casa, perquè això és exactament el que vol el PSOE, el que vol el PP, el que vol Vox, les clavegueres de l'Estat, aquells que intoxiquen i menteixen, i tots els estaments postfranquistes que han segrestat l'Estat espanyol. Tots aquests volen que diumenge us quedeu a casa, que estigueu enfadats, dividits i sense esperança. Jo us dic que no, que voteu, massivament. Encara que estigueu legítimament decebuts o que en algunes ocasions us hagueu sentit desanimats. Jo també m'he sentit decebut algunes vegades durant aquests 7 anys. Jo també algunes vegades m'he desanimat, m'he enfadat. Però mai, mai jo no he perdut l'esperança, que és la veritable força que mai no podran derrotar. El nostre vot d'esperança del diumenge no val només per donar suport
a un candidat o una llista electoral. El nostre vot té un valor incalculable en una votació històrica com la diumenge. És un vot que té molta força i és un vot que ha de servir per aconseguir tres coses importantíssimes. De fet, és un triple vot. En primer lloc, el nostre vot val per derrotar definitivament el bloc del 155, el bloc que no volen, dels que no volen negociar res rellevant i profund, el bloc dels que ens volen rendits i desesperats. El bloc de ferro format pel PP i PSOE, amb els seus aliats a banda i banda. I diumenge Catalunya ha de dir a aquest bloc que no, que prou, que s'ha acabat, que treguin les seves grapes del damunt del nostre poble i dels nostres anhels i esperances. En segon lloc, el nostre vot serveix per dotar Catalunya d'un bon govern independentista, que sàpiga escoltar, que sàpiga prendre decisions i que sàpiga trobar solucions, que afronti els problemes i els reptes amb anàlisi i amb rigor i que s'adreci als ciutadans com a adults, que defugi el paternalisme amb el qual alguns s'adrecen a la gent del nostre país. Necessitem un bon govern que desvetlli Catalunya amb una sacsejada i la torni a posar en marxa, que la torni a convertir en un país orgullós de si mateix, amb autoestima, que s'aixequi un país millor, amb més i millors oportunitats per a tothom. Un país que recuperi els valors més profuns que ens identifiquen, el treball, l'esforç, no deure res a ningú i no donar res per fet. Ens hem de carregar el país sobre les espatlles i posar-los a treballar des del primer minut, des del primer dia. Catalunya no pot esperar més i necessita un govern que es faci respectar a Madrid i que sigui reconegut a Brussel·les, que sàpiga negociar i fer complir els acords. Un govern amb un bon lideratge i un equip de consellers i conselleres solvents i determinats. I finalment, el vot d'aquest diumenge val també per donar un missatge a Europa. Val per avalar la feina que hem fet durant tots aquests anys com a país i en el seu nom un grup d'exiliats per fer valer la causa de Catalunya, però també la causa de la justícia, dels drets i de les llibertats. No s'entendria a Europa, i us puc assegurar que el cas català s'ha seguit de prop i s'analitzarà atentament aquest diumenge, que en aquestes eleccions els catalans diguéssim que no, que fem un gir de 180 graus. El vot d'aquest diumenge ha de servir per dir a Europa i al món que som aquí, que continuem dempeus, que no ens han vinclat i que, armats amb les quatre banderes de la llibertat, la justícia, la democràcia i els drets individuals i col·lectius, continuarem per aquest camí que vam començar per construir el nostre somni de la independència per fer un país millor. Totes aquestes raons, el diumenge, per totes aquestes raons, el diumenge us demano el vot per Junts, per la candidatura que tinc l'honor d'encapçalar. Us demano el darrer esforç perquè ningú no es quedi a casa, que ningú no dispersi el vot. Aquestes darreres hores, més que mai cal parlar amb els indecisos que coneixem, amb aquells que legítimament no tenen clar que puguin o que vulguin anar a votar o a qui volen votar. Expliquem-los que cada vot independentista que es quedi a casa diumenge acabarà afavorint i facilitant d'alguna forma un govern que rebrà les instruccions de Madrid. Cada vot independentista que es perdi servirà per tenir un govern que prioritzarà Espanya per damunt de Catalunya sempre. Cada vot independentista que no arribi a les urnes servirà per tenir un govern supeditat, un govern presidit per un encarregat del president espanyol. Us demano que no ens penedim mai del vot d'aquest diumenge. Us demano que sempre, sempre, sempre estiguem orgullosos del nostre vot d'aquest diumenge per nosaltres, pels nostres fills i filles, que tindran un país millor, per la nostra gent gran, que ens va saber donar un país millor a nosaltres. Aquest diumenge ha de ser la jornada històrica per fer un resultat esclatant que demostri a tothom, a casa, a l'Estat i a Europa, que som un país que continua dempeus, que vam dir que persistiríem i guanyaríem i que hem persistit i guanyarem. Moltes gràcies.